Així sona el motor d'una aspirant a campiona del món de trial. Ella és la terrassenca Berta Abellán, que amb només 21 anys ja es troba entre les millors pilots del panorama internacional. Aquest any ha acabat tercera en el Mundial de Trial Femení, competició en la que ja acumula 4 temporades seguides pujant al podi. Sí que és veritat que portava 3 anys seguits fent segona, però aquest any que venia Laia Sanz sabia que ella faria pòdium i inclús que guanyaria. Així que jo em veia o segona o tercera, al final he fet tercera i estic satisfeta perquè he estat molt a prop de la Laia i en 2 ocasions he guanyat a l'Emma Bristow, així que molt contenta. L'any 2021 d'Abellán ha estat per emmarcar, amb l'afegit de la medalla d'or, al trial de les nacions. Crec que és la tercera vegada que guanyem, però aquest any ha sigut amb la Laia Sanz i ho va posar superfàcil. És un trial on si disfrutes les coses surten soles i les 3 vam disfrutar molt. Així que va anar tot sobre rodes. Sobre les 2 rodes de la seva moto ha crescut des de petita, sempre animada per l'afició al motor del seu pare i tenint clar que la constància i l'esforç són 2 elements claus per destacar en qualsevol disciplina. Com a contrapunt, la jove pilota assenyala la manca de recursos i les enormes dificultats que existeixen per dedicar-se professionalment a un esport minoritari. Aquest any i el passat me l'estic dedicant bastant a entrenar i només fer trial. Llavors també pel meu compte faig campus o coses així per treure'm diners, perquè si no, no puc amb tot. Però el meu dia a dia és entrenar pel matí amb moto i per la tarda vaig al gimnàs. Tinc la sort de tenir grans sponsors com Sorra, que és d'aquí Terrassa també, i Vértigo, que m'ajuda molt amb la moto. Doncs si no fos per aquests, no seria possible. D'aquí a finals d'any, la Berta Abellán afrontarà les 2 últimes proves del Campionat d'Espanya amb el títol ja a la butxaca. Sumarà així un nou èxit al seu palmarès i molt probablement no serà l'últim. I és que aquesta prometedora representant de l'esport terrassenc no vol posar límits a les seves il·lusions de futur. El somni més gran és, a part del Mundial, doncs, en un futur tenir com una escola o tenir alumnes i ensenyar a les nenes que pugen i nens perquè no es perdi aquest esport.